Això és una etiqueta que ha patit una evolució. Ja des de ben l'inici, tota la música que es feia en valencià s'esperava que tinguera unes característiques comunes, no? Que fos un mateix estil de música, que s'utilitzen uns instruments comuns, etc. La música que es fa actualment s'assembla molt a la qual es feia abans, els temes que es tracten en les lletres de les cançons i la voluntat un poc sigui sent la mateixa, no? Que és com molt combativa, molt festiva. Ara estan naixent alguns grups que jo crec que estan fent algunes coses més interessants o diferents, que s'inixen de la norma i de la tradició, com pot ser, per exemple, Cactus. No sabem ni on ni com acabarem, però tu vine-te'n amb mi. Des de sempre, d'acord, s'ha fet música que es cantava en català que era molt més diversa. El volum d'audiència era molt major i també era molt més diversa. I també jo crec que a Catalunya des de sempre, institucionalment, s'ha promocionat tot tipus de música que es feia en valencià. En canvi, al País Valencià, diguem que l'audiència era molt menor i aleshores, quan va funcionar un estil de música i un gènere concret, es va intentar explotar al màxim. I això va crear que tots els nous grups que eixien, al final feien el mateix tipus de música. I interessava crear audiència, molta audiència, més que no crear diversitat d'estils. Se feien un estil de música i un gènere, o és molt diferent en el cas de Viena, al que entenem com música en valencià, o música festiva, o música combativa, com pot ser la Fúmiga o Zoo. I per tant, jo crec que ells aspiraven a tindre un públic molt més majoritari. L'estar expulsats d'aquest circuit creat al voltant de la música en valencià per tindre aquestes característiques diferents, una de les raons per les quals van decidir canviar de llengua fou exactament per això. A Galícia, que sí que la conec un poc més, sí que s'estan fent coses que estan traspassant fronteres lingüístiques. Existeixen coses com Bayuca, que és un tio que fa una música supercontemporània, que agafa la tradició i la converteix en electrònica, que és en gallec, perquè veu de la tradició musical gallega, està fent concerts en Madrid i en molts llocs de l'estat espanyol, també a Barcelona, i en grans festivals, i està omplint, no? I crec que ací al País Valencià les propostes trencadores els costa molt o no arriben a entrar dins d'aquest circuit tan tancat i tan, jo diria, endogàmic d'una tradició musical que és molt semblant. O sigui, que tots aquests grups són iguals i per tant jo ara faig un nou grup i la música que faig és exactament igual a la qual existia abans, precisament perquè és el que jo he escoltat. Hi ha una cosa molt nova, que és la Maria, és aire fresc, i jo crec que és com molt contemporània i com que ha trencat un poc, o potser les seves referències musicals no són estrictament música en valencià, que tindrà recorregut, saps? I que jo crec que potser sí que suposarà, comportarà un canvi de paradigma